Com es fa això de l'escolta? Perquè tots sabem que hem d'escoltar, però escoltem de veritat, sabem fer-ho, ho fem. I jo l'escolta l'explico a través de 3 nivells d'escolta. Sabeu que hi ha 3 nivells d'escolta? Us han explicat alguna vegada? No? Vale. Doncs jo us ho explico ara breument i després farem com una pràctica amb algú de vosaltres que vulgui emportar-se un regal, perquè l'escolta sempre és un regal, ja ho veureu. Vale? I practicarem aquests 3 nivells d'escolta. I amb això acabarem. Bueno, el nivell 1 d'escolta és el... Mira, posaré la presentació, que així també tindreu un recolzament visual. Vale? L'escolta, o sigui, el nivell 1 d'escolta és l'autoescolta. És quan jo estic parlant amb algú, però en realitat no estic escoltant el que em diu, estic escoltant els meus pensaments. És el meu cap, és com escoltar amb la ràdio posada. Per exemple, et trobes algú al carrer o t'aborda una persona de l'equip just quan estàs a punt de marxar de l'oficina i tu no estàs escoltant, estàs pensant en que tu estàs arribant tard i que ara no és el moment, que ha tingut tota la tarda per dir-m'ho, tot aquest rotllo mental. O quan arribes a casa i la teva parella t'ha dit, escolta, compra pa, tu no t'has oblidat el pa i comença a dir-te que sí, bueno, clar, que està discussió al canto. I tu, en comptes d'escoltar aquesta persona, la teva parella, i intentar saber què és important per ella, com s'està sentint, tu el que estàs fent és començar a elaborar, o sigui, escoltar per contestar. Ja començant a fer el teu discurs en teu cap per saber què li contestaràs. Aquesta és l'escolta a nivell 1, que no estàs escoltant a l'altra persona, t'estàs escoltant a tu, al teu cap. Us sona? Sí. Aquest nivell d'escolta? Vale. Llavors està el nivell 2 d'escolta. El nivell 2 d'escolta és l'escolta que diem dels enamorats. Que si heu estat enamorats alguna vegada, és quan es crea aquesta bombolla energètica on només existiu tu i aquella persona, que tens també el foc posat en aquella persona i pots escoltar el que diu, el com ho diu, el seu llenguatge no verbal, inclús pots veure el que no diu, com se sent. És una escolta molt profunda i molt enfocada. Us sona aquest tipus d'escolta? I després està el nivell 3 d'escolta. Que el nivell 3 no és una escolta que es faci amb les orelles, sinó amb la pell. És com... El nivell 3 d'escolta és quan jo puc sentir el camp emocional. Què hi ha a l'ambient? Com quan entreu, segur que us ha passat en alguna reunió dintre l'empresa, ningú parla, però allò que diuen, ostres, l'ambient es podia tallar amb un ganivet. Hi havia una tensió en l'ambient i ningú ho diu, però tu pots percebre. O els monologuistes, per exemple, també tenen molt múscul fet amb el nivell 3 perquè ells necessiten captar per l'energia de la sala quan toca un silenci, quan toca un xiste, a quina persona treure del públic. Això és una molt sensitiu i molt intuïtiu, però és un tipus d'escolta. Inclús us diria, jo això al coaching ho dic, que moltes vegades l'entorn, l'ambient, hi ha fenomenologia. Sabeu el que és la fenomenologia? Que jo, per exemple, estic parlant de l'escolta amb vosaltres i tinc unes persones aquí fent soroll amb un taladro. Això també forma part, saps, de l'experiència. Ara ho veurem, però també diu coses. Els fenòmens que passen també tenen informació. Els fenòmens de l'entorn també tenen informació. M'explico amb això o és molt raro? Sí? Vale. Llavors, nivell 1 d'escolta és m'abraço jo mateixa. Nivell 2 d'escolta, abraço l'altre. Nivell 3 d'escolta, m'abraço a mi i al món. És com un tot. Aquesta seria la metàfora.